i algunes dades que vostè deia i que són clarament falses. Miri, hi ha exempcions permanent a l'entrada de zones de baixa emissions, vehicles amb persones amb mobilitat reduïda, amb accés permès encara que el vehicle no tingui distintiu. També permanent, exempció permanent, serveis d'emergència, serveis essencials, salut, bombers, policia, protecció civil o serveis funeraris. Autoritzacions amb acreditació. Els vehicles amb persones que han de fer tractaments mèdics periòdics, exempts. Quan per malaltia o discapacitat no es pot fer servir transport públic, exempts. Per urgència mèdica, exempts. Per activitats com mudances, rodatges, fires, exempts durant tota l'activitat. Per situació socioeconòmica, els catalans i catalanes han de saber també que hem inclòs exempcions en aquest sentit i que les poden demanar. Qualsevol autònom o professional que li faltin 5 anys per jubilar-se, exempts, senyora Lora, exempts, perquè estan en el seu final de carrera professional i efectivament s'ha de tenir aquest criteri de flexibilització. En espera de reposició de vehicle, en vehicles especials com grues, portacontenidors, autoescoles, dàmpers, camions, gàbies, exempts. Existeixen d'altra banda també autoritzacions concretes o diàries que es poden gestionar fàcilment a través d'aquesta plataforma unificada per donar suport als ajuntaments.